Lamine Yamal trepitja la pilota, se'n fa 2, acaba caient a terra, penal. Penal favorable al Barça i evidentment no el podran revisar. Arrenca Lamine Yamal trepitjant la pilota i després comença a intentar burlar defenses, cau a terra i l'àrbitre xiula penal i a més ha ensenyat una targeta groga. Doncs serà Lamine Yamal, serà Lamine Yamal finalment. 40 de la primera part, li han fet un penal al dimoniet de Rocafonda, doncs serà Lamine Yamal que el xuti. Gol! Gol, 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 gol de penal de Lamine Yamal. Ell ha fabricat la jugada individual que ha acabat amb el penal. Li ha dit a Rafinha, amb el teu permís el xutaré jo, que serà gol, i efectivament Batalla s'ha llançat a la seva esquerra, la rematada dolça, tova, impossible pel porter de Lamine Yamal. 40 de la primera part, Rayo Vallecano 0, Barça 1, Lamine Yamal.